inaugurem i aprenem aquesta suposada normalitat amb els programes públics, concretament amb el seminari de Gret Garrà, impartit per Imma Merino, que ens acompanya. Em fa il·lusió perquè inauguràvem la nostra programació de programes públics en aquest seminari i, per tant, no és només una reapertura, sinó que és una iniciació de la línia de programes públics que, com sabeu, aquells que ens heu anat seguint, forma part dels eixos vertebradors de la nova problemàtica del museu, de exposicions, programes públics i educació. Aquesta línia, abans de continuar, agrair a l'Imma que hagi vingut, que ve de Barcelona, amb la situació també arreu d'aquesta crisi sanitària ha estat especialment difícil, i en dubtàvem també, no? Si avui arribaria, si era massa aviat, si esperàvem una mica més, però bueno, els que sou d'aquí sabeu que Balears és un territori complex, a l'estiu, tirar més el sol i la playa, a vegades que pensàvem que era un bon moment intentar-ho, i per tant realment ens fem molt agraïts per l'esforç de venir i acompanyar-nos en la terra d'avui. En quant a l'Imma, queda mig en barreja, a mi de vegades, el personal, el professional, ens coneixem de fa molts anys, quan jo era becari, de fet, a la universitat. I ara aquest matí, de fet, comentàvem que ella va començar a fer classe en el moment que jo crec que començava l'etapa de becari de TVI, no? Per tant, bueno, d'alguna manera són començaments i moments aquests, no?, que recordes amb molta estima i molt i molt bons records, sobretot. L'Imma, per aquells que no la coneixeu, és llicenciada en filosofia per l'UB i doctora en comunicació per l'UPF, amb una tesi que ha fet sobre Agnès Bardà, titulada Subjectivitat i autorepresentació en el cinema d'Agnès Bardà. Avui és professora d'Història del cinema i anàlisi dels mitjans de comunicació a la Universitat de Girona i és cinèfila acabada des de fa més de 30 anys. Escriu al Punt Diari amb regularitat, una part de l'equip redactor de part de cinema de Cultura de la Vanguardia. Ha col·laborat també amb la revista Avents, ha publicat assaigs sobre l'Agnès Bardà i col·labora de forma també regular amb diversos llibres de teoria i assaig cinematogràfic, tant a nivell nacional com internacional. Ja dic moltes més coses, però el millor és deixar-la parlar quan estem a la seva part particular mirada, perquè a més això crec que una cosa, un tret distintiu de l'Imma és com ella ens acosta per l'art audiovisual, especialment en el cas de l'Agnès Bardà, perquè es coneixen molt, a molts nivells, personal però també intel·lectuals, jo crec, és un punt on coincideixen. I el millor que ja ho escrit, jo només per acotar per què estem fent això, no és que sigui una cosa gratuïta, d'alguna manera, hi ha dues anècdotes. La primera és estar relacionada, òbviament, amb una de les exposicions que tenim, Anna Vieira, La llet i la fugida. Aprofito, parèntesi, informació formal, amb la carpeta que hem donat una entrada amb la qual podeu tornar al museu a visitar les exposicions. Amb un fulletó us convidem, si voleu, a emplenar. De totes maneres, tornant a l'exposició, Anna Vieira, una exposició meravellosa sobre aquesta artista portuguesa que ens va deixar fa tot just fa 4 anys, i que, a la qual jo vaig arribar precisament en un moment de recerca a través dels capítols per a televisió de l'Agnès Bardà. Per tant, em semblava que d'alguna manera, sense ser molt directa ni literal, eren diferents maneres d'abordar aquesta manifestació artística, cinematogràfica en aquest cas de Bardà, però visual, no? I molt espaiat en el cas d'arquitectònica, en el cas d'Anna Vieira. També hi ha una altra, a més, això ja inclou a l'Imma directament, els que heu llegit el llibre, també, segon parèntesi, us convidem demà a venir que el presentem, no? El llibre que ha escrit l'Imma. El llibre, aquells que heu llegit, ja ho sabeu, si no, us convidem a fer-ho i us convoquem, a més, a endinsar-vos amb aquest costat que us mogonia. Però l'Imma parla de la pel·lícula autobiogràfica La playa d'Agnès, del 2008, una pel·lícula que d'alguna manera, per la més verdad, també fa referència a un col·lapse realista dels anys 30, 29, 30, on diferents figures del moviment surrealista, Breton, Eluard, de Magritte, que s'hi fa el dibuix, sí, l'Imma parla perfectament, es parla del col·lapse d'un títol que és Je ne vois pas la femme cachée dans les forêts, no veig aquella dona amagada
amagada al bosc, d'alguna manera. Aquest veure i no veure, aquesta invisibilitat, allò que és visible i que no és visible, sobretot com fa referència a la dona, jo crec que és un dels punts cardinals del cinema de l'Agnès Bardà, però és també anecdòtic, però és el primer treball que fa l'Anna Vieira, és un collage. Un collage on, curiosament, d'una manera molt subtil i molt senzilla, representa la figura d'una dona amb un mirall, per tant, aparant d'aquesta condició de la visió i d'un reflex, que no sabem exactament quin és el reflex, quina imatge ens torna, però que sembla, bueno, d'aquestes coincidències, que no són causals, sinó que no són casuals, sinó causals, no? Que l'Imma comença el seu llibre parlant d'això, que l'Anna Vieira, el seu primer treball sigui un collage, que a més a més amb el fil amb el que arrenca l'exposició. No? Jo crec que són diferents fets que ens fan que avui dic, que sigui un plaer enorme tenir aquí l'Imma i us bàsicament la deixo amb ella, li cedeixo la paraula. Gràcies, Imma, de veritat, i a tots vosaltres per acompanyar-me. Moltíssimes gràcies, Imma, el plaer i l'emoció, és meva de ser avui aquí. Ja hi era abans, no? quan tu m'ho vas proposar, no? Ja sé, com a primers d'aquest any, i, per venir al març, i ara creiem que és com una emoció afegida, no? Perquè em deia ella, ho va proposar, no? Com dubtar una mica, no sé què vols dir, no sé què. I ara estic molt contenta, no? D'haver vingut. Jo també és contenta d'haver superat almenys de moment certes pors que, per altra banda, tampoc no, bueno, no són tan estranyes, no? Jo, tenia un moment d'incertesa. No sé, jo li penso sovint en la Bardà, no? Vull dir que es va deixar fa un any, el març de l'any 2009, no? I, no sé, jo suposo que el que faria seria viure el màxim possible, que és el que sempre va fer. I fa una estona em preguntaven a no sé, una entrevista, no? Com alguna cosa semblada com era la Bardà, no? I em sembla fonamentalment una dona lliure. I que ho va ser fins al final, que això hi és en el que és el seu cinema, no només en el seu cinema, perquè ella va fer cinema, va fer fotografies... L'últim de la seva vida va ser una artista plàstica, no? Al final ja és una artista plàstica, no? I va fer moltes instal·lacions, cosa que ja no en parlarem també al final del seminari. I jo li tenia no pel que fa l'obra, sinó pel que és la seva mateixa vida. I va ser lliure també amb el que és les formes, no? El que és el que són les seves obres, el que és... De manera que ell sempre va buscar, no? I va inventar, no? Les seves pròpies formes, les seves pròpies de fer imatges. I a més la llibertat, no? Una mica també enllaçant amb el que deia abans, no? El que convidaria seria doncs, a viure, perquè jo que sembla que us han passat una entrevista que només feia justament el novembre del 2018, que forma part llavors, del llibre que vaig escriure a propòsit, no? d'un cicle retrospectiu, no? Va ser pràcticament la primera vegada que el Cercle Espanyol va fer una recopilació completa de tota l'obra de Bardà, de la fílmica de Bardà, a Sant Sebastià, i la Biblioteca Basca i la Nostra Cultura, que ja vam fer una tesi sobre Bardà, i així vam proposar doncs, d'escriure
un llibre que es diu Luis Vardà, que va haver de dir uns sueños, i això té molt a veure també amb el que és el títol del que és el seminari, que jo explicaré, i que és com un part un reciclatge, i això té molt a veure amb la Vardà, que se'n va reciclar amb el part de les seves pel·lícules, les seves imatges. I de una síntesi, que també hi ha alguna cosa afegida, i la cosa que hi ha fonamental que és afegida és aquesta entrevista que vaig fer doncs, el novembre del 2018, seria com un 5 mesos abans de la seva mort. I em pensava que la tenia, no? Perquè vaig dir que us la passessin. I és una entrevista que jo quan la vaig fer, doncs, molt bé, bueno, se limita-la, ja vaig sentir com una mena d'emoció, no? Però que aquesta emoció es va intensificar i va prendre una altra dimensió, en la manera del qual, doncs, perquè no la vaig acabar doncs, de descriure, doncs ella es va morir. I de fet, quan vaig pensar sempre, no?, aquest punt de millor d'emoció, perquè sobretot jo crec que és que hi ha present el fet de que hi ha la consciència, no?, del que és la seva mort pròxima, de fet, ja només de començar, com tu dius, no tinc gaire temps, perquè jo estic molt malalta, no sé si saps que tinc un càncer. I, per tant, ja doncs, no tinc gaire temps. Diu, però has tingut sort. Diu, perquè jo avui volia anar a una manifestació contra la violència masclista. És a dir, si no com era la verdad, o sigui, era una dona que diu, mare, diu, tinc sort, volia anar a aquesta manifestació, no aniré perquè no fa gaire un temps avui a París, i a més hi ha els meus joves, i diu, jo hi estic d'acord, amb moltes de les seves reivindicacions, diu, però l'ambient està una mica carregat a París i no sortiré. Tinc sort de que hi ha aquestes circumstàncies i no aniré, però ella, no? Que estava malalta, que intentava demostrar totes les seves forces, no?, per poder acabar la seva última pel·lícula, que es diu Agnès per Barbà, que és com una mena de lliçó magistral sobre el seu propi cinema. No sé, l'heu vist algú de vosaltres aquesta pel·lícula? No és com una mena... No és com la reflexió sobre el seu propi cinema, és de nou allò que fa molt sovint, que és com reciclar les seves pròpies imatges i tornar-les a pensar, no?, i fer-li un altre relat. No? I de fet, diem arreglament una cosa que ella ja va fer, que havia fet 25 anys abans, o potser més, 30, el llibre, no?, que un llibre que es diu Barna per Agnès, no?, que és un llibre preciós, és un llibre que és el millor llibre que s'ha pogut escriure mai sobre la Barna, que els creia mateixa, a més hi ha també una il·lustració, no? Per cert, que està esgotant i l'han tornat de l'editat. I que també tornava a reciclar. No? És a dir, ella estava encara, doncs, si o no, ella ha reservat les forces per continuar fins sina, d'una manera de viure, fins que això s'acabi, no? Però no només això, jo estic en el món, estic dient allò, voldria anar a aquesta manifestació, però no per les circumstàncies. És a dir, no hi havia cap mena de patetisme. No? Hi havia una consciència de l'emoció que al final ja no s'acabava, que al final era prop, no? La vida s'acabava perquè mentre ell hi era, no? I seria, hi havia. Possiblement també he vist la pel·lícula precedent, o l'última, en què hi ha un llaix, Cares i Lugares, hem vist? Que és una pel·lícula que vam fer amb el Jota Erra, que és un fotògraf, artista de Reu, un tipus molt interessant, també. I és la pel·lícula en la qual els dos recorren, sobretot per diversos llocs de la França rural, no?, per aquesta relació. Llavors, la idea és que
la Barbà, que o sigui, la seva primera opció professional va ser fotògrafa, jo crec que mai va deixar de ser, i que es va mantenir una gran fascinació pel que són, diguem-ne, allò, els rostres, no? I els cossos, de les persones, i també per les seves vides. Es troba, no? En aquest moment, doncs, a la seva vida, amb un fotògraf, amb un gran sentit social, no? Que un dels dies que fa és, com que fa, per exemple, hi ha gent comuna, no? I fotografiar-les i engrandir la seva imatge i posar-les en el que és un edifici públic. No? I, de fet, va ser la seva filla, de la Barbà, de Jalí, que va pensar que seria interessant que la seva mare i en Guillem es coneguessin, no? I va fer com perquè es trobessin. I d'aquí va sortir l'idea de fer una pel·lícula junts, que és aquest recorregut, no? Per diversos llocs, no? de la França rural, no? Però diu que ara és paisatge i viatge, no? Rostres i pobles, no? I es va trobar que ara és normal, no? I pobles. I aleshores, tot aquest itinerari que veiem que va anar a un cementiri, i és un cementiri molt petit, aleshores, doncs, allà hi ha enterrat aquest escriptor molt conegut, ja comencem allò a recordar coses, és un francès, no sé, els grans filòsofs francesos que havia estat, doncs, els pioners de la Manu, no sé, aquest escriptor, és conegudíssim. El del punt decisiu, el moment decisiu, en Cartier-Bresson. I està en aquest cementiri, que tenia la seva dona, la Martín Frank, no? I li diu al Lluquet, diu, i no mort, fa por. Diu, no? Diu, m'agafarà a mi, no? És a dir, ja estarà, o sigui, ja serà acabat, o sigui, però m'agafarà vivint, o sigui, m'agafarà vivint, i és així. I em sembla que, bueno, tot això, si us estàs explicant, no com per mi, de fet, la Barbà, bueno, també potser té a veure per mi el que és el seu cine, que possiblement també vosaltres ho reconeixeu, i si ho sentireu, no només el cine, serien les pintures que hem vist que veiem, i els poemes que llegim, no? Les novel·les i les instal·lacions, no? I tantes altres coses, no? Que formen part del que és l'art i en relació amb la vida, perquè moltes coses tenen moltes de la vida, i la vida està absolutament lligats. Mai no va parlar de ser un parell, va ser parell d'una cosa cerimonial, no? Doncs va, tot això que ens fa ajudar-nos a viure, no? Ajudar-nos a viure. No sé, això era, o sigui, les pel·lícules, les novel·les, o sigui, les pintures, no sé, són per donar-nos, no? O sigui, és per fer-les, per fer-nos, no? Vull dir, sí, per ajudar-nos a viure, no? I per pensar, no? Ajudar-nos a viure, o sigui, per emocionar-nos, per disfrutar certa manera de la bellesa, per continuar-nos a pensar, no? Pensar sobre la complicitat del món i alguna cosa que ens diuen nosaltres mateixos, que és el que va fer la Barbà. Com tants artistes que no es creuen que són tampoc artistes. I de tot estava com lligat a la fet de d'estar a la vida, d'estar a la vida. I aquí, de fet, doncs, lliga també, doncs, aquest enunciat genèric, no? que és alguna no? Cosa semblant com un cinema, no? com a testimoni de la real, no? O una cosa entre la realitat i
També, com crec que concreta aquesta primera sessió, amb una mirada, però, que vol fer molt poderari, però també retenim aquesta idea, no? Que hi ha un tot real i imaginari. No? Jo no sé, la primera vegada que vaig veure-vos a l'Orlà, no, doncs l'havia vist abans de la Sant Sebastià, perquè vaig tenir com a relació amb dies, va ser quan venia a Girona l'any 2011, a la tardor, que va venir doncs, a fer a la de Girona un seminari sobre el que era i en el seu propi... no que no és el seu propi sinó, sinó efectivament una cosa que era que era com pensar o sigui, com pensar la imatge, no? El títol era molt bonic, diu el cinema mise en qüestió per l'ensenyar-se, o sigui, el cinema posat en qüestió per l'ensenyar-se, no? Sempre és una cosa per pensar-ho, no? I, bé, en aquell seminari, i anava traduint del francès, no? I vam comentar moltes coses, no? Sobre la seva pròpia obra. I, no sé, no? El moment en el qual ens ella va dir una cosa, que jo sempre m'ha donat un motiu, és que jo sempre m'ho plantejava, no? Què és el cine? Què ha de ser el cine? No? Quan és que ha de ser el cine? Quina és com, no? La voluntat fonamental del cine? Tenim un estri, no? Com, hòstia, que ens dona aquesta capacitat com per, d'alguna manera, reproduir el real, no? No només representar-lo, no? Sinó que podem fer, com ho fèiem a tots els tota la tradició artística, que és una representació real, sinó que veiem que com, sembla com de reproduir-lo, cosa que ja tampoc ens ha donat un gaire. Perquè una imatge és una imatge, no? No és mai la realitat, no? Sinó que és una imatge de la realitat. Però clar, certament ens dona una sensació com de... sí, de realitat tan enorme, no? Diguem, aquest aparell, això ja hi és des dels inicis del cine, no? De fet, diguem, des del que és el somier, no? El que és testimoniar o no? Reproduir el que és el moment de la realitat, no? Diu, però clar, per altra banda, com podem renunciar al que també sigui l'expressió del nostre imaginari? No? I, clar, no? aquesta pregunta, no? De dir, què és? No? El testimoni real o l'expressió de l'imaginari? No deixa de ser una pregunta retòrica, perquè el cine sempre és, en més gran o menys mesura, una cosa o l'altra. Eh? Sí, fins i tot a les en les pel·lícules hi ha allò que poden ser més fictícies, o sigui, no? Com més fantasioses, hi ha alguna cosa que té a veure amb el real. No? O sigui, que pots imaginar... Fixeu-vos una cosa, o sigui, quantes pel·lícules diem, doncs, han imaginat, no sé, situacions distòpiques en les quals hi ha no diria vius, però alguna cosa, diem allò que amenacen de sol, diem, és el planeta, no? I això què vol dir? Que d'alguna manera està reflectint, aquest imaginari està reflectint alguna mena de por real, d'alguna mena de possibilitat real, no? Però, no sé, un altre exemple molt diferent, no? Si tu pots veure la pel·li de Argo, sembla com un exemple anacrònic, no? Però com que ara ho sempre tenim dient sent aquest rostre tan mític, no? I no, aleshores, la veritat agarro, però no diem que estigui interpretant un paper en una pel·lícula, però no diem que és la seva mateixa imatge, si dius, no construïda des de l'artifici a partir del maquillatge. Aquella pel·lícula no deixa de ser el testimoni d'un element real, no? Que és quan la Greta Garbo va fer de Margaret Gautier, de Cristina Suècia. Un registre de la realitat. No? Una realitat que és aquesta, o sigui, perquè hi ha la gestualitat d'aquesta obra, no? Que es deia aquesta construcció, composant un personatge. Però no hi ha una idea de l'artifici. Sempre hi ha
un element de real, no? En el que és el cine. I per altra banda, sempre no, hi ha alguna cosa de... que no és real. O sigui, no sé si és real o que és d'alguna manera que té a veure amb la fantasia, amb el que és l'imaginari, o amb el que és el fet mateix de que una imatge no és la realitat, sinó que és una altra cosa, que és una imatge. I, per tant, ja és portadora de moltes coses que fins i tot estaven completant a nosaltres. Perquè quan nosaltres veiem una imatge, també estem projectant els nostres desitjos, no? Els nostres propis fantasmes. No? I aleshores, no? Això ho veiem aquí amb exemples, no? Mi mateix, no? De com la veritat, mentre va voler testimoniar, no? Una cosa, diguem, del món, no? A la vegada, doncs, allà també estava com reflectint, no? El seu propi imaginari, el seu propi, potser, fantasia, alguna cosa de la seva experiència personal, i tot això, que sembla així com, no sé, un tipus abstracte, que ho exemplificaré d'aquí i sí, no? Doncs hi ha tres o quatre coses, diguem-ne, com per situar biogràficament, no, l'Agnès Bardà. Ella, doncs, va néixer a Brussel·les, el 1928, i el seu pare era d'origen grec. Això és una cosa bastant important, de la vida. El pare era d'origen grec, dels grecs ja que havien arribat per Esmirna, que després van ser expulsats com a, per Esmirna era turca, sota el que era la Turquia del que és el d'aquest home, bueno, va fer un règim com molt nacionalista turc, no? I bueno, no, va expulsar uns quants, no? O sigui, els grecs, també els armenis, no? I bueno, hi ha alguna cosa, no, d'aquesta política encara perduda de Turquia. Aleshores, que el pare de la Bardà va arribar a que seria a l'entorn de Montpellier. I ella va conèixer, doncs, la mare d'aquest home. Va fer com la seva vida a França, no? O sigui, es va com... O sigui, ell, diguem-ne, doncs, va... Feia alguna cosa com semblant a ser un enginyer, no? És a dir, ell va trobar que França no li donava totes les possibilitats de vida per les quals ja no potser oblidar els seus orígens. Però no qüestions de feina, o sigui, de prosperar la feina, va anar a Brussel·les. I com deia la Bardà, amb els seus germans, en aquell cinc, van créixer, diguem-ne, allò, com uns francesos a Brussel·les, sense que el seu pare fes cap mena de referència als orígens grecs. De fet, es veu que, evidentment, el cognom Bardà és Bardàs. I, per aquest és, diria, si voleu dir una altra cosa, la que és significativa, és que la Bardà no es diu Agnès, ella es diu Arlet, que és un nom molt francès. I si ella es va posar Agnès, és perquè això com li sonava més grec, eh? En un moment en el qual ella va voler com crear la seva identitat, i va començar com a buscar els orígens que negava el pare. És a dir, pel pare tot allò que diem allò grec és una cosa com per oblidar, per no tenir present, no? Perquè li recordava com alguna vida, una vida sense possibilitats, no? Una vida
és el mar Mediterrani, també la mítica, no? Tot el que és Ulisses, i jo aniré a parlar. I el que passa és que quan devia ser doncs, els primers 40, que ell tenia uns 12 anys, i el Segona Guerra Mundial i els alemanys ocupen Bèlgica. I això fa que la família, no? La seva família, se'n torni cap a d'on venia, no? Diguem que és de zona pròxima doncs, a Montpellier, i s'instal·la a Sèvres. Sabia aquesta pel·lícula abans que parlava doncs, la Imma, que és les pàgines de Més, una pel·lícula preciosa, que mai es va arribar a estrenar aquest país. Això és una de les coses, no? I una cosa que no us volia preguntar era, si voleu bé contestar-me, dir que sigui... quantes pel·lícules heu vist de la Brava? Quines heu vist, no? Perquè volíem adonar que la Brava, afortunadament, no? En els últims anys, ha tingut un cert reconeixement en aquest país, des que es va fer doncs, un senpai, les filles de l'Estrelladora, ens hi havia també, doncs, no? També missatges millars, no? Però jo penso que s'han estrenat poquíssimes pel·lícules de la Berdà, que pràcticament hi ha d'anar allà, com DVDs de la Berdà, que les plataformes digitals pràcticament hi ha pel·lícules de la Berdà, i això també és un altre tema que també l'ha apuntat la Emma, O sigui, fet, la Berdà no va tenir mai la consciència ni la voluntat de ser una cineasta de masses. Ella sí que sabia, però, això sí que estava orgullosa, era que potser a tots els llocs del món hi havia un petit grup de persones, deia, que havia vist alguna seva pel·lícula i que això era important a la seva vida. Però, a veure, a França, en tot cas, és cert, Diana, que va arribar a ser com una figura bastant mítica. Però, bé, què se n'ha vist aquí, no? Podria anar, no sé, no? Jo, en pare, és una cosa que crec que potser no t'ho coincidi, que agraeixo molt que sigueu present aquí, que estic molt content i emocionada que s'hagi hagut tantes coses, penso, em pare és perquè alguna cosa ja hem vist, jo suposo que sí, i que això ja els dur, els haurà de créixer més, o certament si hem tingut, no? Si hem tingut la possibilitat, no? L'oportunitat, de veure moltes, no?, de pel·lícules seves, perquè jo crec que, bueno, no sé, és una gran mancança, dir que ella no va tenir mai la pretensió de ser com un cineasta de massa, però també volia, les seves pel·lícules espanyoles. I no sé, per exemple, no sé, quina pel·lícula que hagi vist? No, també me servirà ni per una mica per saber, no sé, diguem-ne alguna. Pobres que esteu aquí amb el que jo només he vist des darrere el comentari de la pel·lícula que va fer ella. Parla per anglès. O sigui, sobre el assessor. Ok, d'acord. De la mica. Sí. I el moment és... Els inspiradors. És la primera que vi. Que és una de les seves pel·lícules. No, és la que història fa després. Com es fan separats? Us podeu trobar la mascareta com estigueu sentat. No us demanem que us la poseu, si heu sortit a la bala o alguna cosa. I ara esperareu un dia que us ho emplatarà. Perquè mantenim el mes de la... Es fa oblidar que ho fas. Disculpa. No. No, és que també és per tenir-ho com a referent, I en un moment de 10 anys després. D'acord. Alguna més? També he que és de les seves fotografies. Jo parlo molt
molts anys vaig veure Espigadora, okay. Molts anys, i després fa poc la de Rostro Ocultos. Perdona? Rostro Ocultos. No, però no sé aquesta de Cares Jugares. De Cares Jugares, de Teix. I s'ha enviat, sí, sí. Yeah. Ok, d'acord. Com més? Sí, la Clara de 5 a 7. Clara de 5 a 7, la farem avui. Cleo? No, de Teona. Ah, sí, sí, sí. Sí. Bueno, sí, sí. Bueno, la qüestió, això que us deia. Clar, no, que no, jo molt poques... També, no? Com molt poques... pel·lícules que no sé, no que hagin circulat, no? I... això, bueno, no sé com anar, que com atendre els propòsits del fet que va parlar, doncs, havia... O sigui, que parlava i havia fet una pel·lícula, no sé si les pàgines tan net, que és una pel·lícula que autobiàfica és una de les mereixes de la Celestia de Barlà, no? Perquè hi ha molt poques, o sigui, així com a la literatura tenim moltes si mostres d'autobiografies, no de memòries. Sí que és veritat que hi ha una part de la segona dels últims anys i entrevist hi ha el que seria una cosa entre el documental i l'assaig, que hi ha diversos cineastes que han fet com un cine, com una mena de forma com de memòria, o com veia de diari, no més que de memòria de diari, però la forma autobiogràfica, inclús i aquí l'arribada de l'any és com posar en qüestió que fos dir una cosa, com poder fer una fotografia. I encara la verdad, la posició ho va arribar a fer, en part, qüestionant-se molt, sempre hi ha la manera de fer una fotografia del mateix, ser de bon conscient, diguem, que un sempre construeix la seva pròpia vida, i repetint amb molt poques imatges, imatges de les seves pròpies pel·lícules, no com per anar a la construir, no? Però sempre molta consciència, que és una cosa molt pròpia seva, de que la memòria és una cosa molt fràgil, que la memòria és una cosa que es construeix, no? El cas que era aquesta pel·lícula de les pàgines de Més, ella ens va dir, no? Fa present, no? O sigui, la fet era que quan era encara no ho va ser, no? Fins als 12 anys, no? Doncs, han de tornar, la família ha de tornar a uns accepta, aleshores això ho reconstrueix, no? Reconstrueix com vivien en una barcassa al riu. I això, ella sempre va tenir un vincle amb el poder dels accepta. I en molts sentits, no? Perquè ella hi va tornar-hi pràcticament fins al final de la seva vida. Però també passa que d'una quan ella té, crec que 16 o 17 anys, per dir-ho així, la família puja fins a París, allà s'instal·la. Ella, una dona, certament, una absolutament lliure, no? O sigui, quan no tenia 20 anys, i estem parlant de l'any 50, clar que hi ha la que dels anys 50 a París funcionen diferents que l'any 50 per aquí, ella s'independitza de la seva família i se'n va a viure en una casa a la Ric de Guerra. La Ric de Guerra està a Montparnasse. Aquest nom de Guerra és important perquè va ser un dels pioners de la fotografia. Clar, no? I de fet, és allò que diem, perquè ella quan es va instal·lar aquesta casa, ja començava a treballar com a fotògraf. Vull dir que era un lloc molt pertinent, no?, per posar-se una fotògrafa. En aquesta casa hi va viure des d'any 50 fins l'any 2001. O sigui, la casa es va anar transformant, van afegir-hi una altra casa, es va convertir també en l'estudi, en la productora, també tenia una botiga a davant, no? Però és, això dic perquè a més, és que estem parlant de la vida i d'això de la casa, és que per la dins de la casa és una qüestió molt important, això hi ha per això, no? Però també, per un lloc, s'ho tenim, diguem, allò com ho diu. Aleshores ella, doncs, va
que jo feia de fotògrafa. Si havia estudiat Belles Arts, que també és una qüestió molt fonamental, perquè tota la qüestió del que és l'art, del que és la pintura, va estar molt i molt present a la seva vida i a la seva obra. O sigui, de manera que, d'una manera particular, la pintura és un element molt inspirador, però per altra banda, perquè ella es va mantenir sempre una gran curiositat i em demana el que era l'art. I d'una manera molt viva, o sigui, perquè això també és molt propi d'ella, no? Que era una dona absolutament o sigui, curiosa, no només en el sentit ben, en fi, més trivial, no? Era una dona que no es tancava mai, diguem, el que podia ser la contemporaneïtat, però per altra banda tenia present tota la qüestió de la tradició. I aleshores això la feia, de que per exemple la pel·lícula diana que aquesta sèrie documental que es diu Agnès de Si de l'A, any 2011, tenim la filmografia, que és aquesta sèrie documental en la qual no em vaig trobar la referència de l'Anna Vieira, l'any 2011. De fet, és una sèrie que està construïda a partir diana, dels viatges que va fer doncs, la Bardà els últims, o sigui, potser l'últim any, o sigui, mentre diana, anava viatjant i anava a filmar. I aleshores eren llocs als quals anava perquè la convidaven per presentar una pel·lícula, per fer un cicle de no sé què. Però ella sempre aprofitava per anar a veure pues, un museu, perquè se la van convidar a poc, se'n va anar al Bloquien a Lisboa i va veure la de Vieira. O per anar a veure també un cineasta, o per anar a veure també, doncs, un artista en un lloc que ella sabia que vivia allà. No? O sigui, ella ho tenia absolutament això present, i tant, ja m'ho he dit, el que és la tradició com el que és la contemporaneïtat, no? O sigui, tot això, Marga, ja ho tornarem, i després, doncs, ella doncs, va començar les fotografies. Això també és absolutament important, perquè per ella, la qüestió, diguem, el que és el retrat, la qüestió, diguem, allò de retratar un rostre, sigui de manera fixa, o una qüestió en moviment, va ser una qüestió fonamental. De fet, Bardà no deixa de formar part diana, dels cineastes que consideren, els cineastes o la gent que treballa en l'imatge, diuen que això de l'imatge, de la fotografia, era un art bastant humanista. Una que no interessava diana, el que és els paisatges diversos, però que tenia molt a veure amb el que és allò de retratar el cos humà. I, evidentment, no únicament no interessava diana, el que és la fesomania, sinó que tenia un cosset vivíssima per les persones. Si a veure, vosaltres havíeu trobat aquí jo a Bardà, havíeu parlat aquí a Bardà, ella havíeu parlat amb vosaltres, i ho havíeu apuntat per la vostra vida, és el que sempre feia. Tenia una qualitat vivíssima. O sigui, jo això ho he dit, o sigui, no sé, no? Estaves en un lloc, no sé, s'acostava una personalitat i sempre li acabava jo me'n preguntant, i tu? I tu què fas? Si tens idea. Però no hi ha una cosa, jo tenia un plan vivíssim. Aleshores, això està també en el seu, el seu senyor. Algú de vosaltres m'ha dit, diguem-ne, que he vist les primeres de la seva dona. Què hi ha? Una curiositat fonamental per la gent humana. Per la vida. Les seves vides. I això, el retrat. Aleshores, ella va cultivar molt això, no? El que era el retrat. No? Retratava el que era el seu país. O sigui, ella, per exemple, va fer molt i molt amiga d'una família d'origen del Cant, que era, diguem, allò com ell deia, com eren com exiliats espanyols, no? Perquè era gent de família republicana que havia anat a viure a París. Aquí, aquests hi arribarem. Us podria demà passar, perquè posem una pel·lícula i diem que estan presents. I aleshores va retratar sobretot el meu fill, que es deia Eurici, d'aquest any. Retratava, diguem, en Calde, perquè era marit. La funció de l'OBA, perquè era veïna seva, l'actriu. És allò, diguem-ne, que feia aquestes... Quan em feia, diguem-ne, que feia... Bueno, una altra cosa genial. Una de les coses, diguem-ne, que recordo molt de quan vaig conèixer la Bardà, és que m'ho preguntava, diu, a Girona, per pot dir Girona que hi ve, diu, hi ha una mina de sal, i em sembla que no, això és com més per allà, Cardona o així.
Diu, si jo una vegada, que devia ser a primers anys 50, vaig estar a Catalunya. Diu, vaig venir per fotografiar Dalí. Ja ho no fotografia, jo ho buscaré, d'en Dalí, que te la prova a parlar, el que és la casa de Comunitat. Ja ho I aleshores ella s'hi va venir un cotxe i aleshores no, devia arribar a les primeres sales de Cardona i vaig dir, jo mateix que me'n recordo moltíssim és el fet de que jo pujava un... I això aquelles coses que passen a Catalunya, no? Que és que hi ha aquestes muntanyes i a sobre hi ha una ermita. I estem parlant dels 50. I quan arribava allà, hi havia unes glàcies, sempre hi havia unes glàcies. I sempre hi havia algú que tenia la clau per entrar-hi. I això és la verdad, o sigui, no? Ell agafava el cotxe. Qui m'ha dit? Qui m'ha dit que... No, potser ha sigut la Pilar, que la Marta va ser una cosa de la Xina, no? De la Xina. Que va, no va anar, va fer una cosa a la Xina? Hi va anar, però al final no hi és. No hi és. Té uns treballs d'ell. Bueno, doncs, els anys... Primer també dels 50, després de la revolució maoista, la Marta se'n va anar a la Xina, sola. No estem parlant d'ara, estem parlant d'un món en el qual pràcticament doncs, no hi havia cap fotògraf que anava pel món, no? L'altra cosa que li va passar a la Marta va ser que abans d'ella hi va anar per sempre en Cartier-Bresson. En Cartier-Bresson pues, ja va vendre totes les fotos abans. I els diuen que el Cartier-Bresson ja a la Marta no li comprava. I aquestes fotos són sensacionals. En fet, jo crec que avui fa 5 o 6 anys, no, potser 10, no? Un dia jo, no sé, no? Jo no sé, però jo que vaig escriure amb alguna cosa i tal, quan dius, jo soc a la Xina. Diu que diu, ara han d'estudiar les meves fotos. Diu que a més els fa molta il·lusió, ja, perquè de la revolució cultural van fer moltes coses i a més han descobrit part de la seva història. Bé, doncs això forma part del que és un dels temes com a fotògrafa de la Marta. Però va haver un moment en què ella va sentir que la foto s'havia de mirar, per dir-ho així simplement. Que la foto estava quieta i de muda. I això li va fer una necessitat de cine, un desig de cine. I una cosa absolutament sorprenent. Jo li he preguntat sempre que la veia, perquè no m'ho acabava de veure. Però bueno, resulta que ella és sempre un guarradic, no tornem a dir. Que és que com va fer la seva primera pel·lícula, ara veurem les imatges, que es diu la quarta punta, ella diu que potser n'he de vist, no sé, 10 o 12 pel·lícules. Això a mi m'ha resultat absolutament sorprenent, perquè, clar, a veure, als anys 50, potser també estaria amb la seva família, tampoc una gaire cinèfila, no? Però ell era molt cinèfila, o sigui, no? Anava molt al cinèfila. I resulta que, no, ell és pràcticament una vida mai al cinèfila. I forma part d'una generació, a més, pel qual el cine, el seu dia de cineastes, però no el cine i de com un problema, o sigui, tota la gent d'aquesta que diu, o sigui, els cineastes no de la barra, no? Trifon, Godard, Rami, Xarró, tots aquests eren crítics de cine. O sigui, gent que van voler fer cine perquè els apassionava el cine. No? I, o sigui, ho havien vist tots. En canvi, no havien vist res. No té sentit el que estava veurem. És el gran sentit visual i plàstic. No? És com, no sé, un talent, no? Una cosa d'un dia de prop, perquè ara cada que l'hauria cultivat a partir del que és la fotografia, per tot que és la seva pròpia mirada, però com es posa que sí, ja té tant d'instint cinematogràfic. Té, o sigui, bon moviment. O sigui, té desig de moviment. I com el fa present des de les primeres imatges. Això no ho veurem. Un parell de coses més abans que hem de situar-nos a l'home, en compte, que
dona tota la clau de lo que serà aquest cinema de la vida. En el sentit, diguem, de les unitats, no? És dir una cosa. Avui faig molts anys, si no ho diré, perquè és un escàndol. Però va, 58. No entenc com mai he fet tants anys. Jo soc bessona, no?, del segle de l'Estat. No dic això, diguem així, perquè sí, té molta importància la vida, moltíssim, moltíssim. Si vull millor que l'haguessin de ser, de fet, diguem-ne, és una qüestió de tot, és molt important, eh? La Verdet de Bessona. 30 de maig. El seu company, va ser un company de Moret, Jacques Demy, era Bessó. En Jacques Demy va fer una pel·lícula, es deia, les de Moixers, de Rochefort, que són dues germanes bessones. Ella va fer una pel·lícula també sobre el que és les demoiselles de Rochefort, que ja havia mort en Demy, no? Les demoiselles tenen 25 anys. Tota la qüestió de la dualitat que tenen present, no? O sigui, els aspiradors o l'aspiradora. Dos anys després, és a dir, tot el que és el dos, és tan present. I jo crec que la dualitat és l'element, com deia, hi ha la realitat, el món del real, l'expressió de l'universitat, allò social i allò privat, la realitat i la representació, el document i la ficció. I així no comença la conta curta. La conta curta, què és? Jo tinc una vegada un mèixer, després una mica així, és agressiu, que algú m'ha dit, això és això, ho tenia de la barba, o per això vaig anar a la barba, no? Perquè la barba també, va aquí, però després tornarà. O sigui, hi ha algunes coses que es van derivar, o aquestes vides. La barba, com us deia, havia estat de set. Quan fa la seva primera pel·lícula, se'n va a un barri de pescadors de set que es duu a quatre pel·lícules. Any 54. Jo hi he estat, aquest barri, i és impressionant perquè és pràcticament igual com el preu de la pel·lícula. Bé, no em plaig de res, perquè és la pel·lícula, que m'he d'alguna cosa, però com s'assembla el barri? Un barri de pescadors. I què hi ha la idea? De testimoniar, de registrar la vida d'aquestes famílies de pescadors. Però també hi ha un altre punt, que és que ja que hi ha, és a dir, hi ha un document, però també hi ha el desig de la ficció i el desig de la literatura. I aquí ella diu, va, sí, registrar la vida dels pescadors, les famílies de pescadors de set, però també introduir en aquell món, introduir de manera, diguem, que s'integri, però xoca, en dissonància, la relació d'una parella en crisi. I ara veureu aquestes dues, o sigui, un món i l'altre. I això, ella se li va produir aquesta, una escultura inspirada en una obra de Boulain Fogla, que es diu Les Palmeres Salvatges. I li heu dit aquest mapa. Les Palmeres Salvatges és un llibre, no?, que està, o sigui, estructurat de la manera que són dues històries que en principi no tenen res a veure fonamentalment amb l'altre. Podríem dir que el tema pot ser semblant, perquè de fet és un tema de Fogla, que és com l'home superat per les circumstàncies socials i naturals, però els arguments no tenen res a veure, i finalment hi ha aquella cosa que acaben lligant les dues històries. I llavors l'estructura és un capítol d'una història, un capítol d'una altra història, un capítol de la primera història, un altre capítol de la segona història, i es van alternant. I ella, a partir d'aquesta fabricació, que és una idea, perquè després la pel·lícula té, a veure,
amb el que és, si tens la cobertura salvatge, si li put, que més o menys pot anar alternant la part de dos pescadors i d'aquesta relació d'una parella física, un ell, que és el lector bastant conegut després, no va ser-ho després, el Filip Duaret, és com és menys originari del lloc i ha viscut, i després doncs arriba no, la seva dona, no, que és un actiu també de teatre, s'ha dit molt fort, que per cert, la Verdà, perquè veieu que no conec el seu refresc, la va triar perquè considerava diana, que tenia com un perfil semblant a les figures com havia tractades que feia la Francesca. Però tot això, no us penseu que és com una cosa molt intel·lectual o molt, no sé, ara quina... No, no, ella és, tot això estava molt implicat en la vida, o sigui, és, no sé si heu vist una pel·lícula del Balart que es diu El Pirro de Fum, que surt en Perriol, que és en Perriol de l'altre, aquí en Belmont, al principi de la pel·lícula, i està llegint un text sobre Velázquez de la Banyera, el seu nen. Vull dir, per ella és això, és a dir, no? L'art és una cosa que pot llegir la Banyera, o sigui, l'any que deia, no és una cosa, no, és per, sí, per adorar-ho, no? És una cosa de cara, el que és, la continuïtat. Doncs, això que us deia, no? Aquesta cosa, de dir, bueno, com alternem una cosa i l'altra, Alternem una cosa i l'altra. I aquesta dualitat és la Verdà. O sigui, és... en fi, document, ficció, realitat, representació, naturalitat, en fi. Però tot això, o sigui, més o menys, jo com he barrejat. Té una cosa molt bonica de pensar que cap de la fita que tot això és molt personal, no? És a dir, bueno, clar, hi ha un social, hi ha un social i un privat, no? Perquè també, o sigui, veus aquí, no? Que podria ser fins aquesta sensibilitat cap a les condicions de vida, no? Aquesta gent i amb els pescadors, i després hi ha aquesta cosa com personal, no? De les... bueno, de la crisi sentimental, no? I quan dic que més que personal és una cosa que té a veure amb la Verdà, en el sentit que per ell era aquell món que hi havia, que ell coneixia, aquell món dels pescadors, i que també, a veure, hi havia alguna cosa que hi havia d'aquella parella en crisi, no? Que tenia a veure amb els seus propis, seves pròpies turbulències sentimentals, no? Però a vegades això vol dir que això es converteix en altra cosa, es converteix en pel·lícula i per tant alguna cosa en part també autònoma, no? De la pròpia vida, que és, això és la creació, no? És com és la, bona part de la creació és alguna cosa així, és com la transfiguració de la pròpia experiència, una altra cosa que ens apel·la a l'experiència de cadascú, com diu, no? I és hora de posar unes imatges que exemplifiquin això, no? O sigui, com us deia jo, aquesta idea que, no, que pot ser, que la veritat, l'imaginari, tot això té una connexió, no? La connexió ja es veu des d'aquestes primeres imatges. Hi ha una cosa que m'emociona, no? De la pel·lícula, no? Però és com comença, no? Perquè dius, aquesta dona que no havia vist mai, diu el cine, que hi ha una anècdota boníssima, no? Que li va fer de muntador d'aquesta pel·lícula, és l'Alan Resé. L'Alan Resé havia fet alguna pel·lícula, algun curt, no? Però encara no havia fet la seva cèlebre a mig brillar, no? Que és aquesta pel·lícula sobre els camps de concentració, no? Si l'heu vist. Goya, no? I encara afectava molt perquè té Hiroshima amb un amunt. Una altra cosa que és que a més hi ha el Resné, l'ajudant de muntatge era l'Anna Serrat, que era la filla de la Natalia Serrat, l'escriptora, no? I això també hi deixeix tota una sèrie de mons aquí, no? De relacions. No? I li deia al Resné, li deia, diu, ah, aquests pescadors me recorden els de la Terra Terra de Visconti. Diu, ah, un poc colorista aquesta pel·lícula. No, i tot el dama va fer, diu, aquesta parella en crisi, diu, bueno, és meu. Aleshores encara de fet un tonyó i va encara haver començat les parelles en crisi. Però bueno, va ser el gran tema, és el gran tema del cinema modern, dels grans temes. I dic, ella no volia res. Però aquest sentit d'allò sobre la fita de la plàstica, no? Diu, vull que l'imatge... O sigui, vull
l'oficina perquè el podíem semblar quieta, no? I ja veureu, les primeres imatges, tot es mou, tot es mou. Ja ho veureu, no us dic més perquè si no hi ha un xerra massa, ja sentiu, no? Algú ha vist alguna cosa de la Ponte Curta? Bueno, això me recorda quan faig classes, que els alumnes, llavors em dic, va, potser heu vist alguna cosa. No, no, poc ho hem vist i tal. I jo dic, bueno, ve per vosaltres i ve per mi. Ve per vosaltres perquè ho descobrireu, ve per mi perquè puc descobrir-vos alguna cosa, no? La capacitat de fer alguna cosa. O sigui que... Sí, fantàstic. És que ara ho veurem. Us passaré una part de del que seria els pescadors, no? I després us passaré una part del que és la seva confort del que no veurem. Que com us dic, ja ho veurem. Diferència. Perquè per una part tot és com tan natural així, cosa que no vol dir ara que no estigués una mica construït també, perquè també va parlar, també va parlar amb el que són els... també va parlar amb el que era la gent d'allà i alguna cosa, diguem-ne, va construir amb ells, no dir jo de... no sé, aquí vaig. I tampoc hem d'entendre que els documents són allò que un va allà i filma, no? Hi ha alguna cosa acordada, no? Hi ha una mica de posada en escena. Però la voluntat és això, registrar alguna cosa reveladora i significativa de la llengua que portava. I per l'altre, està totalment construït, no? I a més, està volgut a mi mostrat com una cosa artificial. Els diàlegs són molt literaris. Tot i que el que és interpretació hi ha una voluntat de ser teatral, o sigui, com van xocant i molts cops van posant relació en xoc ni l'altre. No? I també el bonic és que a vegades ells passen també per l'altre món, no? Vull dir que hi ha aquesta, com aquesta fricció, no? Dels dos mons. No? Bueno, doncs una mostra. Allò que us dic, tot es mou. El vent. Filmar el vent és una de les coses més meravelloses que pot passar al cinema. Que hi hagi vent. I el tràiler. No? Jo veus en el primer imatge que munta. És el desig del moviment. El vent i el moviment de la càmera, no? El tràiler. Com gira. I la profunditat. Modo. No, i aquesta inquietud de la càmera està en un lloc, en un altre, que va movent-se.
I aquesta cosa de passar al carrer, a dins, en un moment, de passar a dins, aquesta consciència de que estàs entrant en un espai. Bueno, que ve aquí un inspector... Evidentment, no? Tot això és una cosa també com construïda, no? És a dir, com diga, contada, bé, no estic acabat allà i aquí hi ha la... Hi ha una certa ficcionalització de la seva realitat, però que és un tant de testimoniar aquest món, no? Que ja va, que ens arriba amb un gran realisme, no? Aleshores, contrastem això amb aquest, no, aquesta que... Aquest que quan apareix, bueno, ve amb aquest del fill Guaret, doncs va buscar a la seva dona, no, que arriba a...
però també vol picar-hi la realitat del lloc. Sembla com una imatge del cinema soviètic, del cinema soviètic rural. Escapa. Va, ho deixem amb aquest punt, eh? I que, veure, no sé, no? Però la meva idea era això, no? Com estàs, no? Aquest punt que de real, no? Que podem tenir, no? Aquestes primeres imatges, no? Que és el món dels pescadors, no? I com després, i rompen aquell món. Tu diem que hi ha una mica de transició, però tu diem que hi ha el deport com una mena en altre territori, no totes les formes abstractes, en el qual hi ha no, aquesta representació que així diem sobre aquesta parella en crisi. No? I aquesta és la primera pel·lícula de Barlà, no? Que en fi, document documental, un document, testimoni del real, expressió de l'imaginari, document, ficció, realitat, representació, realitat d'artifici social, privat. No? Després diem d'aquesta pel·lícula, que li va costar una mica la parlada que se'ns divís, no? Perquè al final allò va trobar, bueno, com dic, ben gent de la crítica i tal, que li va donar com un suport, no? Va arribar com a exhibir. Sempre ha estat una pel·lícula, com diu ella, ha tingut els seus pocs espectadors, és una pel·lícula molt experimental, no? Però bé, no se n'atingueren el temps. El Cabrera va fer dues pel·lícules d'encar. Dos curts turístics, que diu ella. I això va ser un càrrec de Pierre Brandmüller, que era un productor que de fet va ser el que... bueno, que després, doncs, també diuen, doncs, va fer alguna cosa amb el Cabrera i així. I va dir que ja havia sigut el doctor Verdoa. Llavors va proposar un curs turístic que de fet ja me l'havien pagat bé, no? El que seria, no sé, no? Com a la regió de tal, no? I ella va fer un curs d'encàrrec, però jo no us ho passaré perquè ho passaran un altre, però us diria una mica la idea. La idea és que ella se'n va a la Loire, o sigui, i l'encarrega anem a filmar els castells de la Loire. No sé si heu estat per allà de la Loire.
són els vestits que estan a la vora del riu Loar. Aleshores, doncs, assumeix que això és com una... una cosa per promocionar el lloc, no? Però no és un documental a la vella, no sé com un documental de propaganda, diguem allò, sí, no? Com convencional, no? Ell hi posa també ja la seva imaginació. Ell, per exemple, imagina que en aquests castells tingueu una destilada de models, no sé, de l'època medieval. O fa diana doncs, que els jardiners diguin poemes de Baudelaire. De fet, diana, el documental es diu Osison o Chateau. No? Això li agradava molt a la veritat, els poemes aquests invocatius. I que és un poema que no va gaire de Baudelaire, no ho veig molt. I tots aquests elements que són això, elements d'imaginari, elements de, sí, d'artifici, de posada en escena. I després hi ha un altre, jo dic que no dona tot per tantes coses, no? Encara cinc, sis hores que s'està... que és un que es diu dicoté de la cort, que vol dir que també seria com una mena així de documental, com un turístic, o un propagandístic de la cort d'Isdor, no? I resulta, diguem que, de fet, jo havia fet el Jean Vigo, amb el propòs de Nice l'any 30, però és, que també és, està fet a Nice, no? Però és, parla de la qüestió aquesta del turisme, no? Això és el 50 i pico, no? Però és una pel·lícula de colors preciosa, molt interessant. Molt interessant també pel que hi ha, a veure, entre la cosa, com d'ironia, sobretot en el món turístic, però també hi ha com del que és una mena d'exaltació davant el que són els colors del lloc, davant el que és els blaus, els verds, no? Vull dir... És a dir, ella assumeix un encàrrec, però ho transforma a la seva manera, no? Fa un documental, però no és dintre de la convenció. Però tot i així, diu, bé, ja m'hi he fet massa encàrrecs, no? Jo volia fer una cosa més personal. I aquí és on arriba la pel·lícula que un quart d'hora, que us la posaré sincera, que es diu L'Òpera. I torna a ser un exemple de fet, el que seria aquesta primera sessió, no? Que és el real, i l'imaginari que tot només tornarem a tornar a repetir. Aquest curs es diu L'Òpera Mouffe, perquè aquest vist també és molt i molt significatiu. Òpera. Òpera que remet a una òpera, no? Per tant, a una representació. La Mouffe tant fa referència al que és un mercat, que es diu la Mouffe, que està en un carrer de París, que es diu la Rue Mouffetard, que queda a darrere del Panteó de París, no? Resulta, diguem que aquell lloc, que, o sigui, al final dels anys 50, era un lloc en el qual doncs, hi havia bastant cloixats, no? I ella, una mica el que fa, és com de testimoni de les persones, doncs, que... de part de les persones, diguem que allà hi vivien, com unes certes condicions d'indigència. I aleshores aquí trobarem un tipus d'imatge que ens pot remetre algunes fotografies bastant realistes i cues, no? La filla també que diia el Cartier-Bresson, potser el Desnó, i d'ella mateixa, perquè ella va començar a anar a la Mouffe per fotografiar. No? I de fet ja veureu que també hi ha una part d'imatges fotografiades que hi són. Però què passa amb aquesta pel·lícula? Una cosa molt significativa. Diu, això, ara ho veureu, és com un carnet de notes, fixeu-vos en aquesta qüestió, un carnet de notes com un dietari, de la Rue Mouffetard, realitzat
per una dona embarassada. Ai. La dona embarassada era ella mateixa. I per tant, què tenim aquí? Un element, o sigui, de voluntat testimonial real, però per l'altra banda de deixar constància de la subjectivitat, del seu propi estat. Això és la qüestió elemental de la... o fonamental de la verdad. El món el mirem des d'un lloc, des d'una subjectivitat, des d'un estat, o sigui, del mateix estat del nostre cos, des de la nostra experiència, des de tot allò que un es construeix. Una altra cosa és que el món també transforma la nostra subjectivitat. O sigui, no és allò de dir, a veure, no? És el món que sempre ha fet, no, el món també es transforma a nosaltres. O sigui, la subjectivitat també es construeix a partir de les experiències que tenim del món. Però nosaltres mirem el món des d'aquesta idea que està construïda per tot allò que hem viscut. No? I aleshores és deixar constància d'això, no? de que aquest món, d'aquesta realitat, que l'està mirant des del seu estat, diguem allò, de dona embarassada. No? I a partir d'aquí, totes les coses que també hi projecta, aquests elements del seu imaginari, no? Ja veureu, les pors d'embarassada, el que se'n diu en català, és una expressió que s'utilitza, les enveges, que és tenir els antojos en castellà, no? I és tot aquí, no? Bé, doncs aquest és un altre exemple, diguem-ne, que podríem dir, diguem-ne, doncs, bueno, no? Com exemplifiqueu allò que jo estava anunciant, no? Com el cine, el testimoni del real, la expressió de l'imaginari, no? Com és aquella testimoni de la realitat, no? Que ja, bueno, de fet, ja me suposo que més fa com atenció, no? Especial, no? Sí, com una mica d'això de marginació, cosa que el resta de la seva vida, doncs, també ho va fer, i això també reflecteix part de les seves pel·lícules, fins a arribar als aspiradors i l'aspiradora. Però, com tot això, està també, o sigui, no? Tensió amb el que és altres imatges, no? Produïdes, diguem-ne, pel que és, en fi, el seu imaginari, relacionat amb el seu estat embarassada, no? Les seves angoixes, les seves pors, no? En fi, els seus fàstics possibles, no? I com dic, doncs, la clau, no? Del que és el que ella diu el documental o el subjectiu, no? Que ella sempre, diguem-ne, va dir que practicava, i que aquesta era la seva primera mostra, no? Jo crec que es pot trobar amb els dos documentals que abans us citava, però que aquí, doncs, troba com una primera expressió manifesta, no? Tot testimoni de la realitat a la vegada és un testimoni de la subjectivitat amb la qual se'ns mostra aquesta realitat, no? Però jo diria que això, en verdad, sempre és dialèctica, no? O sigui que, trobo com un text que una mica vaig intentar descriure com és la subjectivitat de la verdad, no? En el sentit de com aquesta subjectivitat, doncs dialèctica, no? No sé, diguem de que, tu filtres el món, però el món també et transforma en tu, no? Bueno, si no, no sé si em sembla que ja haurem d'anar acabant perquè s'ha d'anar presentant la pel·lícula. Bueno, això és connectat, per exemple, amb la pel·lícula dels que ara veureu, que és justament és la següent que fa la Verdad, no? Si no m'equivoco, perquè... Oh! Perquè és la 68... Perquè després hi ha una altra pel·lícula, però crec que és posterior, que és la que fa quan va a Cuba, no? Bueno, o sigui, i què és, doncs, el que és, però sí, clar, aquí també és una pel·lícula en la qual, doncs, allò fonamental,
fonamental és l'element de, o sigui, de la ficció, no? O sigui, que Diana construeix una ficció a partir d'Diana, sobretot Diana d'uns referents és curiós, té uns referents bastant pictòrics, no? O té una inspiració pictòrica. Ella diu que d'alguna manera li va sortir a partir d'Diana, doncs, que ella detectava amb gent pròxima amb ella una certa por al càncer. No? Bé, això ho podria canviar per qualsevol altra malaltia. No? I que aquí Diana s'imagina, Diana, doncs, una dona que està pendent, Diana, dels resultats metges. No? Aquesta dona és una cantant, una dona jove, bella, no? Vull dir, bonica, atractiva, que se sent amenaçada per la mort. I ella diu que, o sigui, la verdad, això no ensenyo cara, perquè allà és... Bé, la pel·lícula no es projecta. On es projecta la pel·lícula? Aquí mateix? Aquí, aquí mateix. Sí. Bueno, però de totes maneres jo... no em passaré pas. La primera, la pel·lícula havia començat a les 8. Sí. Vull per si voleu fer una pausa. Bé, farem doncs una breu presentació de Cleo de 5 a 7, que és la pel·lícula que veuran d'aquí uns minuts. I que, com deia, doncs, una pel·lícula, bueno, no, que va, en fi, va després, no, de la Paramouf, que van coincidir algunes persones, diguem-ne, que més han vingut a veure la pel·lícula, però els que abans hi eren, doncs, la pel·lícula, doncs, que hem definit com la pròpia Verdad, diguem-ne, doncs, ho reconeixia, no, com la seva primera mostra, diguem, el que seria un documental, el seu documental subjectiu, no? És a dir, aquest documental que diu d'una manera manifesta que es fa, des de una subjectivitat, des d'un punt de vista, no? Des d'una manera de veure el món, no? També comentàvem, doncs, que la Verdad, doncs, hi ha aquesta tensió entre el que pot ser, doncs, la realitat i l'imaginari, el que és el document i la ficció. Cleo de 5 a 7 és una ficció, però això no vol dir, diguem, que també no sigui a la vegada un document, o que hi hagi com elements documentals, no, dins de la pel·lícula. No? O sigui, ella va dir que, no sé, no, que se n'adonava que hi havia com gent, no sé, com pròxima ell, com si també hi hagués un cert temor del temps, no? La por a la malaltia, la por a la càncer, bueno, en fi, bueno, podem substituir aquestes pors per aquesta malaltia per tantes altres que vivim en el present, no? I que potser sempre d'una manera o altra hi són, no? I que, o sigui, per l'únic que conserva la pel·lícula, ella va tenir, no? Present, no? Una sèrie de pintures d'un pintor alemany del 17, que es diu Hans Baldung Grimm. I us he posat aquesta imatge. O sigui, aquesta és una de les pintures que il·lustren el tema de la Vanitas que Hans Baldung Grimm va representar en diverses ocasions. De fet, diguem-ne aquesta, aquí en veiem una altra. O sigui, el que és la Vanitas, no, és aquesta idea, no, de que, en fi, que els plaers mundans, no, són efímers, no, que estem destinats, diem, el que és a la mort, no? I està, o sigui, Baldwin Green, doncs, ho representa, en diverses pintures, no, a través, diem, el que seria una figura femenina, jove, polposa, no sé, no? Com diríem, diem, que estaria com bé a l'esplendor de la vida, no? Però amenaçada, no? O sigui, de fet, embarassada per la mort, que representa, bueno, a través, diem, el que seria un esquelet, que l'engrapa, no? A vegades hi ha un altre, em sembla que és que l'estira pels cabells, no?
aquesta que havíem mostrat, no? I que ella s'imaginava que, diguem-ne, doncs Cleo, no? Que és una jove, una dona jove, una cantant, no? Està també com a, amenaçada per la mort, no? És un dels exemples, clars, no? De com la pintura, no? És una inspiració pictòrica, és una inspiració molt potent, no? per abordar, no? la pintura. Clar, aquesta pel·lícula té una particularitat, no? Que es diu Cleo de 5 a 7, però de fet no passa dues hores, no? Sinó que passa una... la pel·lícula diem, dura una hora i mitja, no? I tampoc diem, a veure, hi ha un muntatge, no? Com veureu, diem, podríeu dir, fa masses coses per com primer es passa una hora i mitja, no? És a dir, això és una llicència que es permet perquè van al cine, no? Té aquesta capacitat, no? De dilatar i de comprimir el temps, no? I de fet, diem, el que posa molt, també molt en tensió és aquest element, diem, del que podia ser el temps més o menys cronològic, però també diem el que és la subjectivitat, no? Com un pot sentir el temps. I el que intenta, diem, és fer com percebre, com per Cleo, en el moment en el qual ella està pendent d'unes proves mèdiques que més o menys li diran quina és la seva situació de salut, no? Com a mesura, diem, doncs, que això s'acosta, no? Que d'alguna manera és com si dius que el temps, no sé, l'apreta, no? Que el temps l'angoixa. També el que veuran a la pel·lícula, no sé si l'han vist, no? És una pel·lícula feta amb una gran elegància visual, no? És que apareixen moltes imatges de rellotges o d'altres coses, diguem-ne, que ens donen compte, diguem, el que és la temporalitat, no? Que evidentment això ho fa expressament, no? No hi són perquè sí, aquests rellotges, no? A part de que la pel·lícula està estructurada, es recorda malament, en 13 capítols i cada moment, diguem-ne, va dient també, diguem, el que és l'hora. Cleo, com dic, és una cantant, està interpretada per una actriu, Corinne Marchand, que ella doncs l'havia conegut perquè havia fet com de un paper bastant secundari en una pel·lícula del seu home, de Bardà, Lola, l'home de vegades és ex de mi, Lola, i la protagonista de Lola, que fa de Lola, és la Luque Aimé, i també és una altra cantant, aleshores una de les coristes, no, és la Corinne Marchand, i ella va pensar, doncs bé, no, que era una dona ideal, doncs, per fer aquest paper, i va fer poca cosa més després la Corinne Marchand. I el que després, diguem, finalment veuran a la pel·lícula, abans també ha sortit a l'òpera Mouffe, que es diu Antoine Borsellier, que és el personatge, un personatge d'un soldat. Que aquest soldat, que coneix casualment, doncs, a la Cleo, doncs està pendent, diguem, bueno, cap de poques hores tornarà a Rigèlia. I això també dona compte, diguem-ne, de com la Bardà va voler fer com present alguna cosa que en aquell moment tenia molt en tensió i molt dividida, diguem-ne, la societat francesa, no? En relació, doncs, bueno, al que era, en fi, la guerra de Rigèlia, en la qual, doncs, França, diguem-ne, allà hi mantenia una colònia, i també hi havia una part francesa que defensava aquesta colònia i d'altres que estaven en contra, no?, de que continués aquesta colònia, no?, entre els quals hi era la Bardà. I és també com per dir com també el temps històric forma part de la pel·lícula, no? O sigui, hi ha una peça individual però contextualitzada en un temps històric. Altres coses, diguem, significatives. Aquest fer present, diguem, la subjectivitat, no? Abans doncs comentava com, això els pròxims dies hi anem veient que, més encara, no? De com, doncs, Bardà deixa traces de la seva subjectivitat, no? Però també mostra la subjectivitat dels personatges, no? I ja veuran com Cleo, quan es passeja, diguem-ne, allò per París, veu, o sigui, es fixa en coses que d'alguna manera tenen a veure amb les seves pròpies inquietuds, no? Hi ha un moment que, per exemple, veu, es fixa, doncs, amb una
botiga de, diu, pompes fúnebres, no? Seria com un lloc d'enterrament. Després una altra, que el rètol li posa bon santer, no? Que és com, bueno, no? Però si és la salut que me falta a mi. O sigui, com d'alguna manera veiem imatges que reflecteixen la subjectivitat de Cleo, no? Com, o sigui, l'atenció que fa Cleo, no? Amb tota una sèrie d'elements que està la cosa que diem que podem reconèixer, no? Amb el que és la relació que tenim amb el món, no? Perquè ens afixem en unes coses i en una altra, potser perquè ens apel·len més, no? Perquè... una altra cosa molt important. Aquesta és una pel·lícula que està feta plenament en el moment de la novel·la vaga. I com abans diem, comentava doncs, la Ima, clar, resulta diem, que hi ha molts de cineastes, homes tots, no?, que es relacionen amb la vaga, i ella, per així dir-ho, fins a quin punt no va quedar com una mica com ofegada, per aquests cineastes que, per altra banda, no discutirem la seva importància. No? Estem parlant de Truffaut, de Godard, de Resnais, de Romer, de Rivet, etc. No? Però aquesta és una pel·lícula també fonamental de la novel·la vaga, que a la qual es va anticipar l'any 54, amb aquesta pel·lícula que hem vist una part, La planta curta, i retenim una cosa fonamental, o sigui, per la novel·la vaga la qüestió important era poder fer com un cinema d'alguna manera lliure, inventant noves formes de fer cinema i d'alguna manera trobant, o sigui, gairebé com conformant-se a fer un cinema que no fos car per poder ser lliure. No? I de fet també van tenir com la sort que en aquell moment va començar doncs, a haver-hi com càmeres més lleugeres que també permetien rodar al carrer. No? Igual que després, diguem-ne, 40 anys després, Bardà es beneficiarà del fet que hi ha càmeres digitals, no? Per també donar-li una altra lleugeresa. Però ja en parlarem més endavant. La qüestió és, diguem-ne, aquestes càmeres les permetia, diguem-ne, allò, rodar al carrer, que és una cosa també molt fonamental del cinema de la novel·la vaga, que veus, si vostè veuen, 400 cubs, A but de sufle, de Godard, 400 cubs del Truffaut, exemple, o París no s'apartien del Rivet, o les pel·lícules del Romer, això és claríssim. El que hi ha és l'importància és, diguem-ne, de captar la vibració de la ciutat. Aquesta càmera, diguem-ne, atenta, que d'alguna manera, aquí de nou aquest element del document, que registri alguna cosa, diguem-ne, allò viva de la ciutat, en la qual s'introdueix una ficció. Però aquesta ficció pràcticament no altera el moviment del carrer. O sigui, no és allò que posem una ficció i això modifica el carrer. No, el carrer té el seu propi moviment i aquí incidim una ficció. I això fa, per exemple, que vostès veuran imatges en les quals la Bardà s'hi va trobar. És a dir, per exemple, hi ha un moment en el qual doncs, hi ha un home que feu com una mena d'espectacle, que es consisteix que es menja, bueno, es menja, no se'l diu, se'l traga, o potser sí, se'l menja granotes. I això és perquè la Bardà, diguem-ne, ho va trobar al carrer, no?, i ho va inserir, no?, en el que és la ficció, no? I per altra banda, que veiem, doncs, Cleo, que està movent-se, doncs, pels carrers, i la idea és això, no?, captar aquesta vibració dels carrers i, en tot cas, bueno, això estigui en tensió amb aquesta ficció que s'introdueix. Per acabar, diguem-ne, dues coses. Una, diguem-ne, que té a veure amb que aquesta pel·lícula, en principi, s'havia de començar a rodar un 21 de març. Però la Bardà no va acabar de trobar, diguem, els recursos fins poder començar uns mesos després. Que això, diguem, és com de fet, diguem, que havien de fer el curs el març i ara l'han fet el juny. I de fet el va acabar fent el 21 de juny. No, està datada. La va fer a l'estiu, com que la va fer l'estiu ha de fer present la cosa està entre l'institut, però la data el 21 de juny, perquè justament és el dia en el qual, o sigui, la seva idea era fer-ho el 21 de març perquè és quan s'entra a Bessons, no? El signe de Bessons. I en canvi, diem, el que va fer és quan Bessons passa a cranc, a càncer també, no? Que això també té la seva altra cosa. Jo veureu que està datada el 21 de juny. I aquí també ja veureu que també hi entra una qüestió de la quiro, en fi, d'una que juga al tarot, i que també l'interessa, aquesta cosa és de la teologia que li interessava. I després hi ha altra cosa que sí que volia acabar de dir, que
que em sembla que és bastant important, que dèiem, bueno, no, que la Bardà, en fi, hi havia aquesta voluntat de mirar el món com a dona, no? És a dir, no, ella tenia molta consciència, bueno, amb tantes altres dones, però ho va viure com a cineasta, de que, clar, que el cinema doncs, estava fet sobretot per homes, no? I com a dona es va plantejar, no sé, no, altres maneres com de filmar els cossos de les dones, també diguem de donar protagonisme a les dones, no? De com filmes el món com a dona. I això diguem, jo crec que es vehicula bastant a través de Clea. No? Allà, una cosa, diguem, quan abans la vaig sentir a dir a la Bardà, amb un documental que es diu Filmer le désir, no? Filmar el desig, que és d'una cineasta belga que és morta, la Mary Mandy, i surten diverses cineastes que parlen una mica què representa filmar com a dona. No? I la Bardà fa una observació que és que diu, bueno, observació que pot ser molt comuna a moltes dones, diu, bueno, diu, les dones, diguem, de fet, ens hem, tenim aquest costum, aquesta tradició, no?, d'existir o de, en fi, de pensar la nostra existència a partir de com ens miren, sobretot, diguem, els homes, no? Diu, però per ser nosaltres, hem de deixar, diguem, ser dependents, diguem, de la mirada, diguem, del pare, del germà, de l'amant, del marit, no? O sigui, per començar a existir com a dones també hem de començar a mirar nosaltres com a dones, no? Jo crec que en aquesta pel·lícula, no vull avançar res ni gaires spoilers a la gent que no l'heu vist, hi ha un moment que per mi és com una metàfora, o sigui, a veure, és un gest de la Cleo, però a la vegada és com una mena de metàfora, diguem-ne, de la voluntat de Bardà com a cineasta. No? Res, un detall, per tant no avanço gaire res, he intentat no explicar gaire l'argument, sinó, bueno, no? Allò que penso que són més o menys essencials, no?, en la concepció de la pel·lícula, no? Però hi ha un moment en el qual Cleo, que certament és una dona que està molt pendent, diguem-ne, de les mirades, de les mirades dels altres, de les mirades dels homes, de... bueno, també, diguem, la seva aparença, de la seva aparença, vull dir, arriba a dir que espera, diguem, que en tot cas la malaltia que tingui no li afecta una part del cos que es vegi, no? Vull dir, està molt pendent de la seva aparença. De fet, diguem, també tota la presència dels miralls és molt particular, però passen els miralls en el cine, jo crec que en el cine també en tradició pictòrica, sempre, diguem, indiquen, diguem, que hi ha un personatge que s'està d'alguna manera interrogant, no? O d'alguna manera pensant sobre el que és la seva identitat, no? Doncs, o sigui, Cleo està cantant una cançó, no? Una cançó que li han composat bueno, no? Els que treballen, diguem, una parella, no? I amb el qual, a més, s'hi està barallant, no? Perquè, o sigui, diu, però aquesta cançó que sempre me feu cantar cançons, diguem, així de pena, no? Que... I un dels quals que hi surt, que veureu, és el Michel Legrand, el que toca el piano, que era certament un compositor i pianista, o sigui, com si ens reprendés ell mateix. I va ser, diguem, el que també va composar bona part dels musicals del Jacques Demy, de l'Home de Brau, els Ungres de Rochefort, Lola, els Paregues de Cherbourg, etc. I aleshores es barallen amb ells, diu, ah, és infarta. Aleshores, es treu la perruca, es canvia de vestit i comença a passejar per París. I aleshores el que veiem és una vegada que sentim poderosament que ella està mirant. I jo crec que, bueno, no, que és això, no, que és aquest moment en el qual Cleo es transforma. Hi ha alguna cosa, diguem-ne, que... No, que diguem la seva consciència. I de fet, diguem-ne, potser això també la predisposarà a la seva trobada final. No? I en aquest sentit, diguem-ne, de que Cleo mira, jo crec que també està com, d'alguna manera, com representat aquesta voluntat de Bardà de mirar el món. Jo no sé què, si no l'heu vist, crec que aquesta pel·lícula els apassionarà perquè és una pel·lícula filmada amb un gran estil visual i jo crec que bueno, sí, és una pel·lícula per disfrutar-la i estic segur que els hi passarà això, que la disfrutaran. Així us ho desitjo. Bona mirada. Gràcies. I fins demà. Que disfrutin amb Cleo.